Hola golafres, soc l'Albert. Heu provat alguna vegada el trinxat? Allò que es fan cansalada, col, patata, així tot trinxadet. Que bo! Doncs és una manera molt sana i molt bona de menjar verdura. Així que anem a veure com es fa. I per fer-ho necessitarem una patata per persona, més o menys així d'aquesta mida mitjanetes, un dent d'all per persona, una tira de cansalada per persona, però nosaltres n'agafarem una més perquè la farem sencera i la posarem al final per adornar, i una col d'aquestes verdes, així de xula. Traurem les primeres fulles de la col, retirarem la part més blanca, la passarem per l'aixeta i les tallem en trossos grans. Pelem les patates, les rentem i la tallem en trossos grans. I ara ho portem cap a la pica i omplim d'aigua. Oh, cal! Mira, no te'n recordes mai que tens aquesta fantàstica aixeta que no fem servir mai? Sí que me'n recordo, alguna vegada l'he fet servir, I tirem sal. Ho tapem i ho posem a bullir. Ara anem a per la cansalada, que la tallarem a tires. Primer li trauré la part de la pell perquè si no la fem ben fregida després queda com un xiclet i molesta bastant. I la tallarem a tiretes i la fregirem ben fregideta després a la paella. Donarem un cop als dents d'all per treure'ls la pell. I així es veu lo guarro que sóc en retirant les coses cap allà, segons la meva dona. Doncs sí, és molt poc delicat. Perquè no vaig per feina, hòstia. En una paella hi tirarem un raig d'oli i si tenim hi podem posar també una miqueta de llard de porc. I tirarem els dents d'all que hem pelat perquè li donin gustet a l'oli. Abans no es cremin els retirarem i afegirem la cansalada. Afegirem amb el foc no molt fort perquè no es cremi i vagi quedant tot molt torradet i molt fet i cruixentet. I en una altra paella he posat aquests trossets més grossos que farem servir al final d'adorno per sobre el plat i els fem també ben fregidets i que quedin ben cruixents. Mentre això acaba de bullir, voldria ensenyar que s'ha fos una llum del meu foco superprofessional que tinc. Que està fet amb un test de plàstic, amb paper d'alumini i unes bombetes. I se m'ha fos una de les bombetes. És el super equip de youtuber que tinc. Una pasta, això? Ho hem tingut ben bé mitja horeta bullint i ara ho colarem. I ara amb una espumadera, es diu això? Escumadera, em sembla que es diu escumadera. Vaig treure una fulla amb una llista d'utensilis de cuina i els noms que tenen en català. Una destral, una espàtula, una escumadera... No, amb una destral millor no. Sí, ui. L'escumadora. Doncs això, amb l'escumadora ho anirem xafant tot i ho anirem trinxant. I ara tirarem tota la col i la patata que tenim xafada i la afegirem a la paella. Ho barrejarem bé amb la cansalada i ho hem d'anar xafant, ho hem d'anar barrejant i ho hem d'anar sofregint tot perquè quedi ben torradet. Hem d'estar una bona estona així perquè es vagi fregint tota la col, la patata, la cansalada i a més de remenar-ho anem fent així per anar trinxant la col perquè de fet això es diu trinxat, de col i patata. Doncs això ja fa com un quartet d'hora que ho tenim aquí fregint i està fent com una crosteta torradeta per sota i a més s'ha anat evaporant l'aigua i està tot més compacte, amb la qual cosa podrem acabar fent la forma aquella com de truita que s'ha de fer al final. Mirarem de donar-li la volta per fer-li la forma de truita. I ara li donem una última volta. Uepa. I això ja ho tenim així ben formós. Ja li farem una foto ben xula.
Si et vols subscriure al canal, només has de clicar a la casella on hi diu subscriu-me i activar la campaneta de notificacions perquè t'avisi quan pengi un vídeo.